I just avui en què el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha anunciat que tomba parcialment el protocol d'usos lingüístics de la Generalitat per prioritzar el català, ens arriben aquestes imatges de les reivindicacions per la llengua materna a l'altre costat de les nostres fronteres. Coincidint amb la commemoració de la llengua materna, veïns i activistes de Morella i el Matarranya han reivindicat una major presència del català a la vida pública i també dins les aules, cal recordar que en dos territoris la llengua està en una situació desfavorida vers el castellà i que en el cas d'Aragó ni tan sols és una assignatura obligatòria del currículum escolar.